Bona tarda, som la Teta. Us saludem des del torn de tarda, una tarda més. Avui comencem el programa des d'Igualada. És dijous, dia 21 de novembre. I comença la situació de Gran Recapte, una cita solidària marcada al calendari de casa nostra. I en volem parlar des de la capital de l'Anoia, el lloc on es va presentar la campanya d'aquesta 16a edició. Menja't les excuses és l'eslògan del Gran Recapte d'enguany i des d'aquí, des d'Igualada, en volem conèixer tots els detalls. Guillem Rico, molt bona tarda. Des d'Igualada comencem el torn de tarda d'avui, però com cada dia, seguirem amb la ruta per la Catalunya Central. Exacte, Laia. Bona tarda. Seguirem per la Catalunya Central. El Gran Recapte també el començarem a explicar des d'Igualada, però el Gran Recapte es podrà fer també a totes les persones que ho vulguin a tota la Catalunya Central, també, de fet, i a tot Catalunya. Avui començarem parlant del Gran Recapte. També farem esport, anirem a un entrenament de l'únic club d'handbol que hi ha a la comarca d'Osona. I avui també és el Dia Mundial de la Televisió, per això també hi farem referència. Descobrirem per dintre una de les televisions amb les quals fem el torn de tarda. Serà la televisió del Berguedà. De fet, l'altre dia reivindicàvem també el paper de les persones que estan al darrere de les càmeres. Per tant, avui en coneixerem algunes d'elles. I, per altra banda, també descobrirem, parlàvem de teles comarcals, que són les que fem al torn de tarda, però també coneixerem, Quim, bona tarda, una televisió local, Artés. Exacte, Guillem. Som a la redacció de la televisió d'Artés, una televisió municipal que va néixer l'any 1987, per tant fa un piló d'anys. Al llarg d'aquests anys doncs, han fet vària programació i tenen un arxiu per veure, de seguida el podeu veure en directe pel torn de tarda. Ara, però, comencem el torn de tarda d'avui, 21 de novembre. Doncs com cada any a aquesta època arriba el Gran Recapte, aquest esdeveniment que arriba a la 16a edició, aquest esdeveniment solidari al qual s'han adherit uns 2.000 establiments de tot el territori català i de fet aquesta campanya es va presentar aquest any a Igualada i ara tornarem per tant a Igualada amb la Laia. Laia, ens deies que ens explicaríeu tots els detalls de com funcionarà aquest any. Bona tarda de nou, Guillem. Doncs sí, com bé deies, el Gran Recapte es celebra a tota Catalunya. Hi haurà aquests 2.000 establiments arreu del territori que hi participen. A la comarca de l'Anoia seran una trentena. I com bé deies, en coneixerem tots els detalls des d'aquí, des d'Igualada. Josep Maria, bona tarda. Bona tarda. Tot preparat perquè demà comenci la 16a edició del Gran Recapte? Tot preparat, sí. Sí. Aquest any, amb l'eslògan Menja't les excuses, i feu una crida també al voluntariat. Sempre, sempre hi ha la crida al voluntariat perquè aquesta és una acció que sense el voluntariat seria molt complicada de que sortís en positiu. Aquí tenim l'experiència de que si hi ha algun punt de recollida que no hi hagin voluntaris, la quantitat de material que surt sempre és inferior que no passi amb voluntaris. Per tant, l'objectiu de cobrir el màxim amb voluntaris és un objectiu primordial i no és fàcil. Josep Maria, qui coneix molt bé tota la tasca del voluntariat és la Imma, que ens acompanya. Imma, bona tarda. Hola, bona tarda. Com us organitzeu? Explica'ns per aquests dos dies tan importants. Aquests dos dies nosaltres ja vam, com a Creu Roja, ja vam fer una crida a tots els nostres voluntaris perquè es féssim inscripció a la Fundació per omplir el màxim de llocs possibles entre família, coneguts i saludats, que tots els correus els firmem així, per animar el màxim de gent possible. I és el que deia el Josep Maria. Una botiga sense voluntari recollirà 10 quilos. Una botiga amb voluntari te'n recollirà 100. I així de clar, siguin des dels joves de quart d'ESO de 16 anys que li posen moltes ganes, el matrimoni de 70-80 que coneix a tots els veïns i diu, passa cap aquí. O sigui que no en perdonem ni una. I els voluntaris és això. Vull dir, la Fundació fa també la seva campanya i internament totes les entitats del territori tirem dels coneguts. És important. I quina és la feina prèvia a la jornada de demà? Com us prepareu perquè demà els voluntaris puguin sortir en aquests 30 punts de recollida de la comarca? Inicialment vam contactar amb totes les botigues, tothom ens ha dit que sí, no hi ha cap botiga a la comarca que ens hagi dit que no, ni molt menys. Aleshores, la setmana passada ja vam fer arribar cartells a la major part de les botigues d'Igualada, en el meu cas, perquè Igualada i Vilanova del Camí. Vam fer arribar els cartells perquè ja els clients habituals divendres i dissabte ja ho veien i que aquesta setmana
Doncs avui hem repartit el material dels voluntaris, els petos, els carters extraordinaris, caixes, tot el material que farà falta per anar recollint o que la gent ens anirà donant. Per fer aquesta recollida en aquest gran recapte, Josep Maria, parlem de xifres. 32 punts a la comarca de recollida. Xifres de l'edició anterior, sobre quants quilos de material recollit ens movem a l'Anoia? L'any passat vam estar al voltant dels 35.000 quilos. 34.800 en tota la comarca. No és una xifra baixa. Si es fa la comparació amb altres comarques per habitant i això, estaríem a la franja de dalt. Aquest any la situació no és la de sempre i veurem quines reaccions i com va tot plegat. En principi, la intenció és d'anar acostant-se molt amb aquesta xifra, però el tema del que ha passat al País Valencià és possible que aquí ens trasbalsi una mica la situació. De fet, hem de dir que part del que es recull anirà al País Valencià. Expliquem-ho. Sí, a nivell de comarques, o sigui que en el cas nostre incluït, evidentment, tot el que es reculli, com que hi ha una entitat al darrere, es queda l'entitat. Per tant, el que es reculli a l'Anoia es quedarà a l'Anoia, a cada un de les poblacions que hi participa. Una altra cosa és les aportacions econòmiques, que aquí el propi banc ens ha passat durant aquests dies, no instruccions, però sí idees per comentar, de dir, perquè primer hi va haver un flaix, de dir, tot 50% es quedarà i 50% marxarà. Queda clar que el 50% dels productes i dels materials i dels aliments que reculli cada comarca queden a la comarca. I amb el que es reculli econòmicament o el que de l'àrea metropolitana puguin arribar a tibar, depèn de quines siguin les magnituds, després del gran recapte es faran un replantejament i prendran la decisió de quin percentatge es pot traspassar al País Valencià. I Imma, ja per acabar, veiem aquí el vostre local, comencem a veure material per la gent que n'estigui veient des de casa. Quins aliments són els que poden portar en aquests 30 punts de recollida? Què fa falta? Els productes bàsics que nosaltres sempre demanem són arròs, pasta, llet, oli de girassol, el d'oliva és extraordinari, llavors. Tot el que són temes de conserves, de peix, carn, verdures, tot el tipus de llegum, sec o cuit, perquè hi ha gent que li agrada coure'l, i llavors doncs, que pugui triar-s'ho, farina i productes de llarga caducitat. Perquè, clar, el que ens interessa és que amb aquests aliments puguem abastir les famílies almenys fins al mes de març, que són els càlculs que sempre es fan. No sempre arribem al mes de març, eh? Hi ha municipis que el mes de febrer ja has fet net, però bueno, són 2-3 mesos que ens van molt bé per anar facilitant ajuda a les famílies. Doncs que, de fet, aquesta crida ho apuntem a la llista tots aquests materials. Josep Maria, Imma, que vagi molt bé aquests dos dies de feina que us esperen per davant. Guillem, ja ho veus, el gran recapte que torna demà a tota Catalunya en aquesta 16a edició i avui en volíem parlar des d'Igualada, la capital, on es va presentar la campanya d'enguany. Gràcies, Laia. Aquesta campanya que té aquest lema de no hi ha excusa, per tant, tothom que pugui en la seva mesura doncs, pot col·laborar aquests dies en aquests 2.000 establiments que hi col·laboren. Gràcies, Laia, fins demà. I ens n'anem a fer esport ara una estona. Ens anirem a fer esport amb en Guillem Sánchez, perquè ell és al pavelló de la Osoneta de Vic, on hi porta part de l'activitat a terme el Club Handbol Vic, que és l'únic, de fet, de la comarca, Guillem, bona tarda, l'únic que hi ha a la comarca d'Osona. Correcte, Guillem, bona tarda. Mira, venim a fer esport i venim a fer gana, perquè llavors tenim una cita, uns quants del torn de tarda, i venim a agafar una mica de gana també per després. Com deies, l'únic club d'handbol de la comarca, i avui dijous és dia d'entrenament, a partir de 6:45 s'han posat a entrenar aquí a la meva dreta, que ara els veurem l'infantil masculí, i a la meva esquerra hi ha el cadet femení. Jordi, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Dia d'ambient, i a més avui és un dia especial perquè a 8:45 em sembla que hi ha un partit, no?, també, que s'ha de recuperar. Sí, s'ha de recuperar un partit que en el seu dia no es va poder acabar per un problema amb les instal·lacions i llavors entre els dos clubs i la federació s'ha acordat que aquesta era una bona data, una bona hora
per acabar de jugar el que queda de partit. Tenim avui dia d'entrenament, però no entreneu només aquí a la Osoneta, sinó també en d'altres punts d'aquí a la ciutat, no? En algun altre lloc, no, Jordi? Sí, també s'entrena un dia a la setmana, un parell d'equips van al Club Pativic, a la sala annexa. Ara mateix quants equips teniu, Jordi? Estem veient aquests dos aquí, però entenc que n'hi ha algun més, no?, de l'Envolvic aquesta temporada. Sí, hi ha els equips de mini-handball que juguen competicions del Consell Comarcal del Vallès Oriental, perquè Consell Comarcal d'Osona no... Com que som l'únic club a la comarca, no hi pot haver lliga ni iniciació ni cap tipus de competició. Llavors ens podem acollir a jugar amb consells comarcals de proximitat. Llavors, per tradició i per proximitat, aquests equips de mini-handball juguen a Consell Comarcal de Vallès Oriental i després tenim els cinc equips de Federació Catalana, que aquests sí que ja jugues a tot l'àmbit català. I Jordi, com és l'estat de salut de l'Envolvic? No sé si ara mateix s'està recuperant encara d'uns anys potser una mica més complicats, o no sé si dir-ho així. Bueno, ens estem recuperant d'uns anys potser més complicats, el que passa és que aquesta com a estabilització no ve d'ara d'un any i mig o dos, és veritat que l'hem aconseguit consolidar. Mai estem en el punt que ens agradaria estar, perquè nosaltres el que voldríem és doncs, que l'esport del handball anés creixent i sobretot que no quedessin forats, buides d'equips en certes categories. Sempre passa que l'any que no tens juvenil potser tens cadet, però llavors et passen a juvenil i t'has quedat sense cadet. Per tant, a part de la salut, seria molt important tenir un volum d'esportistes prou important com perquè mai no quedessin aquests forats que queden, que ens va, bueno, que cíclicament sembla que ens passa que perdem alguna categoria perquè les edats tampoc es van corresponent amb la categoria que els tocaria jugar. Jordi, li demano ara a en Xevi veure com s'ha de fer això per mantenir aquest volum de jugadors. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bona tarda. De fet, tenim aquí en Xevi, que és el coordinador de l'Envolvic. Xevi, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com es fa per animar la gent a venir a jugar amb vol? Bueno, doncs, jo sempre el que venc és que el handball, a part de ser un esport, un extraescolar, com pot ser l'anglès o la música, jo ho venc més com passar la tarda, venir a fer amics. Per exemple, jo mateix, a les tardes, era un nano de primer d'ESO que no tenia res a fer a les tardes, podia passar a casa davant de la pantalla, i un cop els meus amics em van dir que vingués a provar l'handball, doncs ja ho veus, des de fa 14 anys que estic aquí i aquí segueixo. I aquest any amb equips tan masculins com femenins, també com el cadet que venim, que sí, veiem aquí darrere, oi? Sí, sí, perquè de noies sí que costa una mica més, però sí que fa uns 8 anys o així també hi havia un sènior femení, que ara hi ha jugadores per Sarrià de Ter, per exemple, a Santa Maria de Palau Tordera també n'hi ha, però són poquetes que han quedat i per això s'han repartit. Però ara, per sort, fa uns 5 o 6 anys, aquestes van sortir, que eren Benjamines i Alevines, i han seguit fins ara. Doncs Xavi, si et sembla, acostem-nos cap a elles per anar a veure aquest entrenament. Jo, si m'hagués d'animar a jugar amb vol, ara que tinc 32 anys, podria començar a jugar? Sí, i tant. Vull dir, tothom és acceptat, al final. Vull dir, aquest any, per exemple, bueno, l'any passat es va apuntar un porter que no havia jugat mai a handball i encara segueix. De juvenils també se n'han apuntat, a segon de batxillerat també se n'han apuntat nous i també es formen part ara del club. Doncs vaig a buscar la Maria, on la tinc allà a baix, Aleix. Aleix, vine cap aquí. A veure, Maria, vine cap aquí un moment, va. Agafa la pilota, que si no anirem malament, que per jugar amb vol no podem jugar. I què tal, com estàs? Molt bé. Digue'm quatre normes per poder començar a jugar amb vol, o què he de tenir en compte jo que no hi he jugat mai per poder-hi jugar bé, va. Bueno, tenir en compte els altres esports, doncs que la pilota és més petita i que hauràs de xutar amb una mà. Llavors, no sé, que pots fer tres passes, que en el bàsquet només dos, i que no es pot entrar a l'àrea, com el futbol sala sí que s'hi pot, doncs aquí no. Doncs a veure, per acabar la connexió, Guillem Rico, estigues atent. Va, fem un parell de passes, Maria, a veure, l'eix agafa perspectiva. A veure, va, si l'agafo. Mira, agafada. A veure, Sánchez. Segona i vinga, última. Molt bé, amb una mà al micro, l'altra. És una nova modalitat, això. Oita, Guillem Rico. Guillem Rico, tu que tens algun any més que jo, si vols venir a jugar amb vol també ets benvingut, i si vols quan acabi el torn de tarda, mira, tenim partit aquí al pavelló de l'Osoneta, pots triar, a veure què vols fer. Gràcies, Maria. Encara m'hi volen, eh?
Bé, doncs, moltes gràcies, Guillem. A veure si va bé aquest primer entrenament de prova i t'accepten d'entrada, t'hi volen, però ja veurem. Ens anem, canviem de tema. Aquesta última meitat del programa la dedicarem a la televisió, perquè avui és el Dia Mundial de la Televisió i tenim en Quim, que l'hem saludat abans, amb una televisió local, que és la d'Artés, aquesta televisió que, com ens deia abans, també va començar les emissions l'any 1987. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Com deies, avui és el Dia Mundial de la Tele, per tant també és el dia de les teles més petites. Avui som a la televisió d'Artés i ens acompanya el Manel Serra. Vine cap aquí, Manel, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, explica'ns, perquè aquí veig aquestes càmeres que són les més antigues que conserveu. Exactament, són les més antigues que conservem, sí. Manel, des de l'any 87, que vam començar, principalment, doncs aquí van començar els senyors aquests que ara malauradament ja no hi són, perquè... un senyor que tenia molta afició amb l'electrònica i amb les antenes i tot això, que es va començar a gravar i a fer amb una parabòlica que tenia a casa seva, doncs feia coses pel poble. Llavors ens hi vam apuntar a nosaltres, doncs ja feia emissions cada setmana, gravàvem notícies i cada setmana, doncs, a les dues del migdia, cada diumenge, doncs, fèiem l'emissió. I, Manel, això era totalment era una cosa voluntària, eh? Ningú cobrava i ho feu per amor a l'art, gairebé. A més, no cobràvem ni les càmeres eren nostres. És a dir, les pagava, la vostra butxaca les pagava. Sí, sí, sí. Com recordes aquells inicis? Va ser difícil obrir una tele en un municipi tan petit com Artés? Com que teníem aquell esperit de col·laborar i de fer coses, doncs mira, entre tots, doncs, no va ser difícil. Teniu, aquí darrere tenim aquest arxiu, sí, també documentat. De fet, estem veient imatges d'aquest arxiu digitalitzat que heu començat a fer, perquè teniu les emissions des del 1990, sí, conservades. Sí, totes les emissions. A més, estan passades en DVD per conservar, doncs, aquestes imatges. Que això és una cosa molt interessant, ens va semblar llavors. I tant que sí, gràcies. Manel, tu ets el passat una mica d'aquesta tele, ara ja no hi estàs vinculat, però aquí sí que hi són vinculats, són l'Isarn i el Lluc. El Lluc és director de la tele, l'Isarn és el cap tècnic. Lluc, molt bona tarda. Bona tarda. Parlàvem amb el Manel, això és molta història, des del 1987. Sí, és veritat que és una televisió de les pioneres, de les locals, va ser una de les primeres, i sobretot el que estem intentant ara mateix és preservar el llegat que significa, i seguir treballant per seguir fent una televisió local amb la qualitat que es pugui. Són molts anys d'història. Com ho feu perquè això segueixi viu? És complicat perquè, com deia el Manel, tot és voluntari i, per tant, a vegades costa una mica de motivar la gent, però sí que és veritat que amb el jovent hi ha bon esperit i nosaltres estem intentant d'empentar una mica, també. Tirem de contactes, tirem de persones de confiança que sabem i és dedicar-hi moltes hores i tenir passió. Deies, gent jove com tu i com l'Isarn, tu ets el cap tècnic. Bona tarda. Bona tarda. Un arxiu digitalitzat com aquest no és una tasca fàcil. No ho és. És un arxiu molt gran i de molts anys, que primer ja es va fer una tasca de passar-lo un DVD que va pagar l'Ajuntament ja fa diversos anys, i ara s'està intentant recuperar aquesta tasca de digitalitzar l'arxiu sencer. De moment s'ha fet el 1990 sencer, que és el primer any que tenim guardat, i estem en procés de seguir intentant digitalitzar l'arxiu. Lluc, aquesta és una tele municipal, però ara fa relativament poc que heu fet un acord perquè aquesta tele pugui tenir més empenta i pugueu fer més coses des del municipi. Correcte. Un dels problemes que ens havíem trobat quan vam entrar, que ara farà un any i mig, l'Isarn i jo i el grup de jovent que hi som ara, era que no hi havia un estat jurídic de la televisió, no érem entitat, no era municipal, i nosaltres teníem com aquesta vocació de ser un projecte municipal en què pogués participar tothom del poble i fos transversal i molt pròxim a les entitats, volíem que tornés a ser municipal. I, per tant, també com una forma d'assegurar també la viabilitat econòmica, perquè ser una entitat, els recursos són propis, majoritàriament a part de subvencions, per tant, era una fórmula que pensàvem que seria correcta per seguir amb la televisió. En aquest marc d'aquest nou acord amb l'Ajuntament, esteu reemprenent també la programació. Quins són els principals programes i què és el que difoneu a través dels vostres canals? Correcte. Després de, bueno, a finals de l'any passat vam començar a negociar amb l'Ajuntament, que ha sigut un camí una mica complicat i hem suspès alguns programes com a manera de fer pressió, però ara, pel 2025, pensem reprendre una mica la programació amb l'informatiu, que és el nostre programa insígnia, on hi ha un resum de tota l'actualitat, que el fem un cop al mes, i si hi ve molta càrrega informativa el fèiem dos cops al mes.
També tenim les festes del poble, que són resums de, les festes, de la festa major, carnaval i això, que això sempre ho hem anat mantenint. I també tenim pensat programes nous com Jep Report, que és una mica de divulgació cultural, entrevistes extenses, debats de valoració de la legislatura i també potser algun programa més d'entreteniment de cuines, però tot això hauríem d'anar mirant de cara a l'any que ve, depenent de quin material i de quin equip comptem. Perfecte, doncs us seguirem de prop. Gràcies, Lluc, gràcies, Isarn. Companys, doncs ja ho veieu, aquesta és la realitat, aquesta televisió local petita d'aquest municipi d'Artés. I ara, Guillem Rico, em sembla que el que farem és visitar una tele una mica més gran, la televisió comarcal del Berguedà, que com aquí també fan molt bona feina. Exacte, Quim, hem conegut aquesta tele històrica, una de les primeres televisions locals, la d'Artés, i ens anirem cap a una altra televisió, una miqueta més gran, que abarca una mica més de territori, que és la televisió del Berguedà. Per tant, avui l'Eric no se'ns ha anat gaire lluny. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Doncs no hem hagut d'agafar el vehicle avui, no hem hagut d'agafar el cotxe, només hem hagut de desplaçar-nos de la redacció fins aquí a la sala de control per parlar d'aquest Dia Mundial de la Televisió, com molt bé està fent el nostre company Quim des d'Artés. Nosaltres, en aquest cas, volem parlar dels canvis que ha viscut aquest mitjà de comunicació al llarg dels anys i segurament els que viurà amb la tecnologia i també sobretot amb l'aparició de la intel·ligència artificial, que de fet ja s'està implementant en molts moments. Ens acompanya el director de Televisió del Berguedà, Manel Medina. Manel, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Una televisió que està en constants canvis, així ho està demostrant últimament. Sí, home, la televisió evoluciona com tot, però quan parlem d'aparells tècnics i tot això encara evoluciona més ràpidament. El que avui comprem o el que avui és novetat, d'aquí dos dies s'ha de canviar i s'ha de modernitzar. Perquè la gent ens pugui entendre, per ensenyar una mica de material, a com es guardava i com es guarda a dia d'avui tot aquest producte audiovisual. Home, una de les principals raons de l'existència d'una televisió és això, és el seu arxiu, no? El fet de que tot el que fem doncs, quedi enregistrat per futures generacions. Aleshores, aquestes cintes que tenim aquí són una de les primeres que es van utilitzar. Això és el Super VHS, no és ni VHS, Super VHS. Era una qualitat superior i els inicis d'aquesta televisió eren tot ficat en aquestes cintes que veieu aquí, que són de 3-4 hores, depenent del format. Després n'hi va haver d'altres, com aquesta, que també és analògica, és una cinta mid-DV, hi va haver el High 8 també. Aquí tenim una càmera de High 8 amb una cinta també magnètica. Aquesta que tenim aquí és una càmera, podeu veure, d'aquelles d'anar-hi. De pesar, no? Sí. Què aquesta pot pesar, això? A veure, si us pesem. Doncs mira, podrem una mà? Corai. Ui. Sí, aquesta càmera se'n pot anar perfectament als 6-7 quilos i amb bateries podies anar als 8 quilos. I això entenc que no es portava com jo la porto. Com es feia servir? No, es posava aquí a l'espatlla perquè no hi havia manera de fer cap pla, no es posava aquí, eh? Llavors, aquí també patia, eh? Però imagineu-vos que després aquí anaven unes piles, unes bateries, que anaven aquí ficades, que duraven poquíssim i n'havies de portar moltes, no? Però tornant al tema de gravació, doncs bé, s'ha simplificat tot, s'ha fet més petit. Ara ja gravem en aquestes targes petitetes, que a més... I equip una barbaritat, no? Sí, exacte. I equip una barbaritat i també passem als discos, que són també ara mateix els que utilitzem, no? Les càmeres també han canviat. De fet, ho hem explicat també en nombroses ocasions. Aquestes connexions que us fem cada tarda es fan des d'un telèfon mòbil amb una aplicació que ens permet fer l'enviament de la senyal en directe, però també màquines com les que tenim aquí. Aquesta segurament és la primera taula de realització que va tenir Televisió del Berguedà fa uns quants anys, o no? Bé, no és ben bé la primera, n'hi havia alguna encara més senzilla que aquesta. Aquesta només dona 4 canals d'emissió. Imagineu-se doncs, el que és només poder punxar una de les 4 càmeres amb aquesta que tenim aquí, que dona doncs, unes 20 càmeres, que és la que utilitzem per retransmissions com la Patum, no? Això és el que ha canviat i també el fet de transportar la senyal, que abans, per fer aquesta connexió que ara mateix esteu veient, havia de venir una unitat mòbil amb satèl·lit, enviar via satèl·lit, rebre allà on s'enviés la senyal, i ara avui doncs, amb un aparell Mojo doncs n'hi ha prou. Amb un telèfon amb targeta SIM en tenim prou.
Explicar que això, en qualsevol cas, era el sistema analògic, com bé ens deia el Manel, quatre càmeres, i en aquest altre que hem vist aquí, això ja seria digital, seria el format d'alta definició, i no en parem de sortir de nous, perquè aviat començarem a sentir parlar de l'Ultra HD, que també treu el cap, ja. Sí, de fet, ja estem amb el 4K, el 8K, l'Ultra HD, que hi ha alguna emissió també ja que es fa a l'estat espanyol. La televisió evoluciona molt ràpidament i no et pots quedar aturat perquè en dos dies doncs, t'has de posar al dia, perquè els aparells que tenim a casa també, les televisions, doncs quan millor es veu, doncs perfecte o més bé pels nostres televidents, no? Per tant, la qualitat s'ha de donar, eh? Dia important avui per les teles. Sí, dia molt important. A les teles encara hi som. Hem tingut una... Bueno, ens han arribat les xarxes socials i tot això i bé, hem patit una mica, no? Però la televisió local, hi ha una dada, a més, que es va donar a la xarxa fa pocs dies, que augmenta el consum de televisió local. Baixa el consum de la televisió generalista i augmenta el consum de la tele local. Per tant, hem de ser-hi, hem de continuar fent el que fem i millorar-ho. Doncs Manel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Feliç Dia Mundial de la Televisió, igual que també els hi desitgem als nostres companys del torn de tarda i també a tots vostès que ens segueixen fidelment cada dia al punt de les 7. Guillem Rico, així acabem aquesta connexió d'aquest dijous. Feliç Dia Mundial també de la Televisió i si no vaig errat, crec que en una estona ho podrem celebrar tots plegats. Exacte, avui ho celebrem. Abans ho ha deixat anar en Guillem Sánchez, avui celebrem el Dia Mundial de la Televisió amb una trobada amb tots els companys del torn de tarda, perquè, de fet, ens veiem cada dia, però en el fons no ens veiem físicament. Per tant, ens veiem molt poc amb alguns. Per tant, fins ara, això sí, no els hi farem imatges de la trobada d'aquest vespre, això no ho veurem. Bé, doncs nosaltres arribem al final del torn de tarda. Adéu, Eric, ja me l'han tret. Ens retrobem demà amb més propostes, per exemple, ja algunes encarades de cara al cap de setmana, com la Fira Joc de Tona, els un festival d'Igualada, Premis La Setània, moltes altres coses, com també una rèplica dels Gegants de la Patum, però serà demà a les 7. Que vagi bé.